Voy a contaros una historieta. Así empezaba una canción de mi juventud. Y hoy yo voy a contaros una historia, una parte o un episodio de mi vida. Mi vida ha sido muy interesante, no ha sido una vida como la de muchas mujeres que han vivido en su casa, han lucido trajes, han tenido amigas, han ido al cine o al teatro o así. Yo he conocido una cantidad de gente de todas clases que me han enriquecido el espíritu y mi campo de acción y de intelectual. Estoy contenta y muy satisfecha de la vida que he llevado yo, porque ha sido una vida plena completamente en todos los aspectos. Yo he vivido libre y sin obedecer jamás a un imperativo que me obligue, que me haya obligado a hacer esto o lo demás ya. Empezaremos por el principio. Yo nací en una familia campesina, en Garrigàs, ¿lo conocéis vosotros? La Joana era la penúltima de 6 germans. Els seus primers anys de vida van tenir com a escenari l'Empordà de començament de segle XX. Venia d'una família d'origen barceloní acomodada que havia perdut part del patrimoni però que havia mantingut els costums de la burgesia barcelonina. Balls, lectures en veu alta cada vespre i, sobretot, educació per a tots els germans a l'escola del poble. Bé, a aquesta època, als anys 10-20, a un poble com Garrigàs, l'única llengua que es podia sentir era el català. L'únic punt de contacte que hi havia amb el castellà podia ser a l'escola. La inèrcia era cap al castellà, tot i que el català era la llengua oral. La catalanitat sociològica era bassegadora. És a dir, a molts pobles, i el poble seu també era una mostra d'això. La Joana es descrivia a si mateixa com una nena alegre i molt espavilada. Estudiava amb molt de gust i se sentia inclinada a l'espiritualitat i a les qüestions religioses, vehiculades més que no pas per la seva família per l'escola. En principi, l'ensenyament era en castellà, era en espanyol, era la llengua oficial. Aleshores aquí es produïa precisament el trencament d'una gent que vivien, parlaven i jugaven en català i en canvi quan arribaven a l'escola era en castellà. En principi l'escola era en castellà, llevat que fos un mestre que després contestés en català i se saltés els controls de la inspecció. La tia Joana, com la meva àvia, la seva germana i els altres germans, van a escola. Anaven a escola a estones o a dies quan no hi havia altra feina, quan no s'havien de collir olives o quan no havien d'anar a engegar les cabres. A l'escola funcionava absolutament tot en castellà. Ara, era l'únic moment en la vida del poble que s'utilitzava el castellà. En el temps que va a escola, inclús reconegut pel capellà, doncs era una estudiant molt aplicada, molt viva, molt intel·ligent y amb una gran memoria. Yo tenía 13 años cuando murió mi padre. Mi madre decidió dejar la propiedad, es decir, arrendar las tierras, y fue en este momento que decidió hacerme estudiar. L'any 1914, la Joana va sortir per primer cop del seu poble natal i amb la seva cosina Montserrat va ser enviada a l'Escola Normal de Girona. Tenia entre 14 i 15 anys. La escuela normal era nueva y nos mandaron profesores jóvenes y profesores que se habían formado en el ambiente que había entonces entre la intelectualidad española. Ensenyaven els últims corrents pedagògics de biologia, de l'assignatura que elles feien. De pensament eren comunistes i militants i es varen posar la gent pel que jo conec a la butxaca. Molts alumnes, però molts i molts alumnes reconeixen que si ells varen ser, o elles varen ser comunistes o així, era gràcies a la influència
perquè resulta que aquestes dones, per mi, pel que m'han explicat, no eren només bones professores, sinó que acabaven sent amigues de les seves alumnes, i per tant hi havia una influència personal. El tiempo que yo pasé en la escuela normal cambió bastante mi mentalidad. Ideas verdaderamente avanzadas que a mí me deslumbraron. L'ensenyament als instituts, a les escoles i a la normal, tot i que el 1914 comença una normal millor, amb uns programes millors, continua sent en castellà. La Joana va acabar l'escola normal quan tenia 18 anys i per edat va haver d'esperar-ne 2 per fer oposicions. Finalment, l'any 1921 va obtenir una plaça de substituta a Sant Miquel de Cladells. En el invierno era costumbre en aquellos tiempos, hacer clase de noche para adultos. Lo que más deseaban era aprender a escribir una carta en aquel tiempo, poner por escrito lo que se piensa, y sobre todo para los catalanes, que ellos pensaban en catalán, en su lenguaje que era muy reducido, y este catalán tener que traducirlo al castellano para escribir en castellano. És que la Joana ho resumeix perfectament. Parlem en català, pensem en català, vivim en català, i arribaves a l'escola i era com si fos un espai a part que tot allà es feia en castellà. Aleshores, tant els nens petits com els adults que se'n havien a fer la mili, i esclar, la mili era tot en castellà també, però si ells pensaven en català, com els hi fas fer una carta que havien d'escriure a casa seva en castellà? És una situació de confrontació total sempre, fins a la República. Los niños podían hablar entre ellos catalán, y si la maestra era catalán se hablaba en catalán, pero todos los libros, todos los escritos, todas las actividades en la escuela se hacían en lengua castellana. Esto representaba para el pueblo catalán una inferioridad. Una anécdota como tantas que me pasaron en este pueblo. Cuando llegué, como mi antecesora era castellana, era de Burgos, un hombre me dijo cuando murió: es usted catalana, gracias a Dios que la entiendo. Finalment, el 1924, la Joana va obtenir plaça fixa a Maials, prop de Lleida. Va anar a prendre en possessió i durant el viatge va conèixer Hilari Arlandis, un militant comunista valencià. La situació lingüística a València devia ser en els pobles molt semblant a la de Catalunya. A les ciutats és diferent, perquè a València es manté una diglòssia que a Catalunya ja estava desapareixent. A València aquests sectors continuen molt castellanitzats i es produeix una situació com la que hi havia hagut a Catalunya 50 o 60 anys abans, en què el poble és totalment catalanoparlant, no? A València parlaven valencià al poble amb tota normalitat, però l'escriptura i les formes cultes són totes en castellà. L'Arlandis era de Cullera, un poble al sud de València. Així doncs, tot i que entre ells dos gairebé segur que parlaven en català, els seus primers mesos de relació van ser epistolars i, per tant, en castellà. Empezó escribiéndome como una persona que se ha encontrado, así se ha simpatizado, hablábamos de política y demás, y después poco a poco se convirtió en una declaración y en un amor que crecía todos los días. Para mí hasta entonces el amor era lo platónico, y Arlandis era marxista y materialista por consiguiente. Y naturalmente me hizo ver el amor de otra manera. Bé, la tia Joana es va casar amb l'Hilari Arlandis, que era un marbrista valencià. La llengua que tenien entre els dos era el català, i quan varen venir al poble i amb la gent del poble doncs seguien utilitzant aquesta llengua. Durant la dictadura de Primo de Rivera, Arlandis a Barcelona és empresonat sovint. Per aquest motiu ells dos no s'havien pogut veure més que en el primer cop al tren.
Al final li van permetre sortir de la presó amb la condició que s'establís a València. La Joana finalment el va poder visitar i ell li va demanar que sol·licités un trasllat a la província de València. Obtenia una plaça a Ràfol de Salem, a la vall d'Albaida. La Joana va arribar a l'escola a Ràfol, un poble petit que no s'acostumaria a una mestra que treia les imatges religioses, prioritzava la comoditat dels seus estudiants i obligava els alumnes a rentar-se abans d'assistir a les classes. Ai, quina mestra m'ho ha vingut, més moderna, perquè entonces anàvem així, pues, compta, si això que dic jo és anys que fa, però ella ja anava en falda curta, en el monyo rissat. No és que la criticaren, sinó que notaven novetats, estrany. Ella passava per allí, jo em fijava molt en ella. I ma mare, com era també així, quan passa un dia per allí, que ma mare així al cantó, li diu que vol anar a escola amb vostè. Així tot ho han fet sempre en castellà, sempre, sempre. En valencià, per ser valencià, ni una paraula, així tot en castellà. Ella parlava amb tots i no sé dir-te cert si així parlava ella també moltes voltes en valencià, perquè era sabuda i no sé, que el català i el valencià també s'imiten molt i crec que algunes voltes parlava en alguna paraula en valencià. A més de fer de mestra, la Joana, influïda per les idees de les seves professores de l'escola normal i del seu marit, va començar a fer política vinculada als cercles comunistes. Les seves idees polítiques possiblement van repercutir en les tries lingüístiques que faria al llarg de la seva vida. El comunisme, aquesta mestra era comunista, no? El comunisme era internacionalista, també ho havia estat l'anarquisme, i la lluita a favor del català era poc, es limitava a sectors petits dintre del Partit Comunista i encara més dintre de l'anarquisme. Era un tema que es considerava una qüestió burgesa, una qüestió culturalista, poc important. El marit, més tard, quan políticament parlant la llengua catalana va ser un element a tenir en compte, va redactar bastant d'articles en català, però com passava amb l'esquerra en general en aquell temps, i el comunisme en particular, no donaven no prestaven una especial atenció a la llengua catalana per qüestions, diguem-ne, d'universalisme i totes aquestes coses. Yo recuerdo que una vez en un taxi fuimos a Cullera Sueca para ponernos en contacto con comunistas y anarquistas de por allí y, naturalmente, para procurarse armas. Estaba con Hilario o con otro en el taxi y yo llevaba en mi bolso y en los bolsillos 4 o 5 pistolas. Qué risa, si llegan a cogerme, pero naturalmente a una mujer, y sobre todo una mujer que iba bien vestida, como yo en aquel tiempo, yo era una señorita. Entonces así entré yo en Valencia con todas estas pistolas que después, claro, se repartieron entre los más allegados. L'any 1929, l'Arlandis va haver de deixar València i anar a Barcelona. La Joana es va quedar a Ràfol fins que es va proclamar la República i el nou govern va crear el Patronat Escolar de Barcelona. A mí me destinaron a una escuela que habían organizado al otro lado de Montjuïc, en una barriada que la majoria eren castellans. El primer govern de la República proclama el decret de bilingüisme, que ja l'havien pactat abans. Que això vol dir que a Catalunya, al País Basc i a Galícia, a més de l'espanyol, hi entraven les llengües, en el cas nostre, el català. Però sí que durant la República el català entra a la normal per preparar els mestres i el català s'incorpora a l'escola. Amb llibres també. De manera que estudiamos el catalán con todas las normas a fin de poderlo enseñar en la escuela, porque uno de los principios, es decir, de las exigencias del patronato escolar. Recordem, la República va durar molt poc, 31 al 36, el 36 comença la guerra civil o incivil,
i per tant la recatalanització que representa el domini per part de l'esquerra republicana va durar molt poc, i a més afegim que hi va haver un bienni negre, hi va haver una interrupció de l'autonomia, per tant no hi cabia. Per tant la catalanització va ser parcial. Recordem que el diari principal a la Segona República a Catalunya continua sent La Vanguardia, en castellà, per tant no cal mitificar el que es va fer. Sí que es va fer, hi ha diaris que van passar al català, l'escola va començar a poder ser en català, hi ha gent que va aprendre el català gràcies a la Segona República, però la catalanització no va arribar més enllà. Pero en esta escuela que a mí me mandaron, era una escuela en las casas baratas donde los alumnos eran castellanos y hablaban castellano. El patronato escolar estableció que en la primera infancia, es decir, las primeras clases, se les enseñaría solamente la lengua materna y luego se introduciría, al salir de estas clases, la segunda lengua, a fin de que al terminar la escuela poseyeran las dos perfectament. Que aquest era el programa, que establia ja el mateix govern i la mateixa llei. Primer ensenyar-los amb la seva llengua i després, a poc anar introduint l'altra. Tot i així, al cap de poc temps, a la Joana li van adjudicar una plaça a una altra escola barcelonina, amb menys alumnes castellanoparlants. Entonces buscaron maestros castellanos que seguramente les simpatizaron más que nosotros, porque nosotros éramos catalanes y los castellanos no podían sufrir los catalanes, però venien. I a vegades quan pensem en la república, en què el català torna a ser llengua oficial i en què es produeix una recuperació del català a l'escola, pensem en una etapa que comença l'any 31, amb la república, s'acaba l'any 39, i que tota aquesta etapa és una etapa en què tot s'ha catalanitzat. Però, de fet, l'escola no és ben bé així. Per començar, esclar, l'Estatut es vota el 32. Al 34 hi ha la suspensió de l'autonomia fins al 36. El juliol del 36 ja es produeix la guerra i es crea una situació molt conflictiva, en què l'escola tanca durant força temps, durant el període de guerra, no? Per tant, el moment en què el català entra plenament com a llengua escolar no són tots els anys de la República, són uns quants anys. Sobretot en els pobles, la catalanització de l'ensenyament es produeix sobretot durant la guerra. Durant la guerra en què no sempre hi ha classe i en què, esclar, després de la guerra, la sensació que tenen els nens és que allò ha sigut un període estrany, un període, en fi, poc convencional, i fàcilment recuperen la, diguem-ne, normalitat de l'ensenyament en castellà. Al salir de la escuela, muchas veces, pues yo me iba directo al partido y allí pues había reuniones a las que yo asistía, había pequeñas discusiones, yo un tiempo enseñé un poco el esperanto, después hasta enseñé un poco el ruso, porque yo había ido a la Universidad de Barcelona y aprendí los primeros rudimentos de ruso, es decir, a leer y escribir y algunos verbos y formar alguna frase. L'esperantista de Catalunya se sentia molt identificat també amb la reivindicació d'un ús més ampli pel català. De fet, la idea dels esperantistes era que hi hagués una llengua universal que no fos de ningú, perquè després les llengües particulars les pogués desenvolupar tothom. Aquí es veia com una reivindicació a favor de la pluralitat lingüística. En altres llocs potser era diferent. Durant la República, la Joana va començar a tenir contacte amb altres llengües. L'any 34 va viatjar com a delegada del Socor Roig a París. Por primera vez yo me enfrenté con el francés y hablar y entender a los franceses. En el 35 fui también como delegada del Socorro Rojo, fui a la URSS. Els temps de pau estaven a punt d'acabar i l'inici de la Guerra Civil va sorprendre l'Hilari i la Joana en una paternitat imprevista i acabada d'estrenar. Y vino el día que nació mi hija. Nació en el 21 de junio y me estaba en casa con la niña pequeña
y, en fin, aprendiendo el papel de madre y hasta que vino el 18 de julio. Mi madre grabó unas memorias, es verdad, y ella tenía aquello en su piso y podía hablar cuando quería. No le pedíamos nada, solo que cuando le venía bien lo hiciese. ¿Por qué no lo hizo? Quizá era difícil empezar, ¿no? La guerra y todo esto. Era difícil y lo dejó, yo no sé. No tengo respuesta a esto. ¿Por qué mi madre se fue a Rusia pudiendo ir a México? Porque además muchos amigos, los Vargés, allí se habían ido a México. ¿Por qué se fue? Porque creo que se fue, ella me dijo siempre, cuando yo le preguntaba, me dijo que es el primer barco que salía de Le Havre, ¿no? El primer barco que iba a Leningrado. Y yo creo que mi madre pensaba que yo tenía más oportunidad de trabajo, bueno, claro, de educación, de todo esto, en Rusia. A la Unió Soviètica hi van colònies de nens, sobretot. Alguns nens que han sortit en vaixell de Barcelona o d'altres llocs, i acompanyats de mestres, d'enfermeres i de mestres homes i dones. I aquests són acollits i ben acollits i amb grans recepcions, i aquests els mantenen internats, els tenen internats, i els mateixos professors d'aquí que els acompanyen els hi fan de professors. Esos niños había que educarlos y había que darles clases de español, porque un día volverían a España. És el que pensaven ells. A la Unió Soviètica jo no he trobat testimonis d'això del català. Sí que es feia en castellà, s'ensenyava literatura espanyola, cançons espanyoles, i al costat d'això, evidentment, aprenien el rus o la llengua el rus, i cants i danses russes també. Per el que van explicar companys de la Joana, qui van anar-hi de professors, es feia ensenyament amb mentalitat espanyola, per dir-ho d'alguna manera, perquè com que aviat tornarem, aquesta és una de les obsessions grans que té tothom, això no pot durar. Ya les daba clases y hablaba con los niños en castellano, y es por eso que yo es la primera lengua que aprendí. Y cada día había 2 horas de ruso. És normal que ella es castellanitzés relativament, és a dir, perquè és parlar en castellà al final, fins i tot amb la seva filla, no? Sembla que amb la seva filla que van parlant en castellà per haver viscut en aquest context. Si haguessin viscut a Catalunya això no hauria passat de cap manera, perquè la llengua oral, la llengua del carrer, la llengua de relació, era exclusivament el català. Allà doncs la situació devia ser diferent, i com que aquest tema no era una reivindicació que sentissin com a prioritària, perquè ja hem
comentat que els comunistes eren internacionalistes i veien en les diverses llengües a vegades fins i tot un obstacle per la comunicació, doncs això explica que no els costés passar-se al castellà en un ambient en què la immensa majoria dels companys o dels amics o dels presents eren castellanoparlants. Y vivíamos en casas con los rusos, entonces algo se tenía que hablar. Y poco a poco empiezas por hablar un poquito, después hablas un poco más. Iba también al mercado, de vez en cuando podía. Iba al mercado, ya que eran campesinos rusos, y ella hablaba en ruso. Sí, enseguida se metió en el ruso, en la lengua. La Joana i la Vera no van tenir contacte amb cap llengua de la Unió Soviètica que no fos el rus. Les constitucions soviètiques o iugoslaves eren una meravella, és a dir, la paraula estava molt bé, però ho sabem a posteriori, ho sabem al final, jo m'ho conec pels països bàltics que he visitat una vegada i m'ho van explicar, van afavorir, és a dir, potser darrere la retòrica hi havia la realitat de russificació, és a dir, no van afavorir, per exemple, l'estonià o el letó. Això és el que he llegit, no puc parlar de tota la Unió Soviètica, evidentment per la immensitat física i de tot tipus del país, no? Però no va ser tan bonic com la lletra deia. La Joana, la Vera i la colònia de què formaven part van ser molt ben acollits i van viure amb comoditat i encara amb esperança de tornar als primers anys d'exili. Amb el pas del temps i l'arribada de la Segona Guerra Mundial, la vida els va canviar. En Saratov, allí cerca, que llegamos en un pueblo, que era un pueblo muy pequeño, donde habían vivido los tatar. Estábamos ahí cuando hubo la batalla. Pero me acuerdo que mi madre decía, si no tienen los rusos, no nos vendrán aquí, nos fusilarán. Una vida muy diferente, es una vida de comunitaria, se dice así. Que me ha dejado no muy buenos recuerdos. Es por eso que no me gusta estar, que es todo. Porque es difícil, es una cosa comunista, ¿qué quieres que te diga? No había vida privada, no había nada. Hasta un niño necesita un poco de vida privada. Un plantejament pragmàtic, la paraula és pragmàtic, que la trobem ara actualment encara també en molts sectors, és a dir, aquesta dona, la Joana, valora això, però veient la seva biografia i el seu exili, s'entén humanament, la filla estava aïllada, ella estava aïllada, no té un context, un suport, una xarxa que l'ajudi a mantenir el català, i evidentment no té un estat. Una Catalunya amb un estat potser hauria creat algun sistema d'ensenyament a l'exterior, però ja està a l'exili, a la Rússia dels anys 40, per tant la solitud d'aquesta dona és extraordinària, no té el marit, per tant s'entén humanament una cosa que és negativa, que com és abandonar el català en la llengua a la filla. S'entén humanament, i no té suport, està sola. Finalment la guerra va acabar, però les condicions de vida dels exiliats no van millorar. L'any 47 van decidir marxar de Rússia per establir-se a França. A la Joana no li era permesa encara l'entrada a l'estat espanyol. Porque para salir había que muchas gestiones, no les gustaba a los rusos que nos fuésemos. La verdad es que ya estaba hasta aquí de todas estas burocracia, en fin, ya puedes imaginar. Cuando llegamos a París había un ambiente, había muchos exiliados españoles, muchos. Entonces ya era normal. Ellos también hablaban varias lenguas. Pues nosotros también, igual. Pero sobre todo yo tenía que aprender el francés. La Joana va recuperar el francès que havia après a l'Escola Normal de Girona quan era jove. Por el francés es un poco diferente. Lo estudió en la escuela normal. Pero lo estudió como lo estudiaban antes. Ella siempre reía de cómo lo habían. Les enseñaban un dibujo y se tenía que decir lo que veía. Y siempre se acordaba de un momento que decían, ¿qué ve usted aquí? Y tenía que contestar, veo un entierro. A París va treballar netejant una pensió de nens durant 2 anys.
Passat aquest temps, va trobar feina de professora d'espanyol a l'Escola Normal de Pau. Ella continuaba a estudiarlo, el ruso. Tenía unos libros aquí que no sé dónde se han pasado y que continuaba hablando, intentando no olvidarlo, el ruso. Así, porque era una gimnasia. Un cop s'han establert a França, la Joana pot reprendre les relacions epistolars amb la família que havia deixat a Catalunya i de qui tenia poques notícies des de l'any 1939. Cuando la tía Siseta escribía a mi madre, me daba cuenta de esta cosa. Ella le escribía siempre en castellano, mientras que mi madre, cuando escribía a México, a los Vergés, sus amigos, ellos escribían siempre en catalán. Era una cosa muy café. Esto sí que me dijo, ¿cómo la tía Siseta, que tiene dificultad de hablar en castellano, escribe en castellano? Es va escriure, potser amb la germana que més es va escriure va ser amb la tia Siseta, després va escriure amb el meu pare també, però amb la tia Siseta s'escrivien en castellà. Per quina raó? Perquè doncs, la tia Siseta, que era pràcticament analfabeta, el poc que havia après quan escriure, ho havia après en castellà a l'escola quan eren petits i anaven. Era l'únic moment que amb la tia Siseta, esclar, utilitzaven el castellà i llavors la tia Joana també ho feia. Escriure en català és una cosa que ja requeria saber-ne més, haver après els recursos de la llengua, no fer servir només frases estereotipades, sinó fer servir expressions autèntiques en què et sents còmode. És un aprenentatge que implica una altra educació. És que, per exemple, quan un escriu una carta, en aquella època, doncs començava la carta posant «Muy señor mío, el motivo de la presente es comunicar que me encuentro bien de salud, adiós, gracias». Bé, doncs aquesta frase no és una frase castellana normal, és una frase totalment estereotipada. L'han après en castellà i l'escriuen així. Pau es el primer lugar donde hemos estado, en fin, después de la guerra, donde he estado varios años. Siempre estábamos cambiando de sitio, de país, de todo lo que quieres. Y claro, no vale más tener una maleta pequeña. Li van permetre l'entrada a l'estat espanyol l'any 1955. La Vera ja hi havia anat 2 anys abans a conèixer la família de la seva mare. A partir d'aquest moment, van començar a passar totes les vacances d'estiu a Garrigàs. Toda la parte de la infancia, de la juventud, es el catalán. Cuando llegábamos a Garrigàs, enseguida se ponía a hablar el catalán como si lo hubiese hablado todos los días. Igual. Era la lengua de la casa, de la infancia, de todo esto. Con la tía Siseta, cuando estábamos en casa de la tía Siseta, las dos hablaban siempre catalán y nosotros lo escuchábamos y algo se pega siempre. La tia Joana, amb la seva família, és a dir, amb la seva filla Vera i el seu net Sergi, varen començar a venir de vacances als anys 60, varen venir regularment cada estiu, més o menys passaven un mes, i quan eren allà, la llengua que utilitzava habitualment la tia era el català amb la resta de tota la família, i quan parlava amb la filla o el net, utilitzaven el francès o bé el castellà, que era la llengua que ja portaven com a ús habitual des de quan havien estat a Rússia, que allà convivien amb una colònia d'espanyols, i la tia va optar per aquesta mena, diguem-ne, de mal menor. Mi madre decía de vez en cuando que ella no, porque ya había gente que se extrañaba, decía, ¿cómo esta chica no sabe hablar el catalán? Y ella decía, hay mucha más gente que habla el castellano, para ella es mejor. Ella la lengua que privilegiaba era el castellano. Hablaba poco con nosotros. Sí, expresiones sí. Ahora no me viene, no me acuerdo bien qué expresión, pero ya lo decía y yo ya entendía lo que... Por ejemplo, de cosas que se comía. La escudella, siempre yo he sabido lo que era la escudella. Estoy recordando. Mare de Déu, decía de vez en cuando así. ¿Y esto qué? Dios, L'any 1969, quan la Joana tenia 70 anys, es va jubilar.
siempre, siempre, siempre leía. Un momento leía, antes de dormir. En francés o en español. Lo que encontraba. Hay en español, sí, porque hay bibliotecas aquí que tenemos libros en español. Catalanes tenía, me acuerdo de uno, El Carré de las Camelias. Los últimos meses, casi meses de su vida, pues ya había vuelto a la infancia y pensaba siempre, claro, pensaba en catalán, hablaba en catalán y solo pensaba en su infancia, con su madre, sus hermanos, la familia y todo esto. Y claro, volví al catalán, pero ella conmigo hablaba catalán, porque no sabía que era su hija. En francés dice retombé en enfance, es decir, que ella pensaba que estaba en casa, en Caillac. Un día me dijo, un poco antes de morir, me dijo, un día que llegué, ¿sabes que la madre se ha muerto? Yo le digo, hace 50 años que se ha muerto tu madre. Tenía mucho carácter, sí, eso sí. Claro, al final es diferente, yo me quedo con ciertas cosas, pero siempre hacía algo, siempre tenía solución para muchas cosas. Por eso que ha salido de muchas cosas y muchas cosas malas que ha tenido. Había una mezcla de carácter y una mezcla de sensibilidad, ¿sabes? Ella quería que le dijesen siempre que la querían, todo esto, sobre todo en los últimos tiempos.